La comarca d'Osona, que a vegades pot semblar que és una comarca eminentment agrícola o rural, des de la meitat del segle XIX i fins a la primera meitat del XX doncs va ser una comarca que diguéssim que era dual. Hi havia, evidentment, una zona agrícola, en zones bastant apartades a la indústria i que es basaven sobretot en l'agricultura, però sí que comença a sortir doncs, una industrialització molt forta i molt destacada a nivell de Catalunya. I sobretot serà a la llera del Ter, per aprofitar, evidentment, la força de l'aigua, no? Clar, en aquestes zones on es fa la indústria és on comencen a haver-hi concentracions d'obrers. Molts venen de les zones aquestes rurals que se'n van cap a les ciutats de nova creació, per dir d'una manera. Primer serà Vic, de seguida Vic es quedarà com a ciutat administrativa, comercial, i els nuclis més industrials seran, doncs, per exemple, Torelló, Sant Vicenç de Torelló, Manlleu, Roda de Ter, tots estan a la llera del Ter. Es formaran colònies industrials, com per exemple Borgonyà, que és actualment Sant Vicenç de Torelló, fundada per capital britànic. Doncs és en aquests llocs que veiem que comença a sorgir el moviment cooperatiu i de manera molt destacada. De fet, pràcticament a tots aquests pobles hi havia cooperatives, sobretot de consum, és a dir, que era per assegurar-se l'aliment i recursos bàsics de bona qualitat, a preu just, perquè hi havia molta especulació dels botiguers, i sobretot doncs, per evitar de caure en la beneficència. És a dir, els obrers, una de les seves principals preocupacions era l'alimentació. Hem de tenir en compte que el 60% del pressupost d'un obrer anava a l'alimentació. Per tant, era una cosa important. Per no haver de dependre de la beneficència d'aquests botiguers especuladors, doncs comencen a sorgir l'autoorganització per fer això, botigues gestionades pels propis obrers. I aquesta serà, doncs, bàsicament la forma d'organització cooperativa d'Osona. Una de les més destacades és la de Manlleu, de la cooperativa de pa i queviures, que ja el seu nom ja deixa veure de què anava, no, la cosa. Vendre els queviures i també el pa. Però el pa també se'l feien ells mateixos, o sigui, es formen forns cooperatius de producció de l'aliment, no? I sobretot serà doncs, del pa i també hi haurà carnisseria, és a dir, que era la forma cooperativa per excel·lència. Manlleu va ser molt destacat perquè era la segona població d'Osona i en un moment, que és als anys 30, durant la Segona República, que és el moment d'auge del cooperativisme, és tal el potencial d'aquesta cooperativa que alguns estudis d'en Josep Casanovas, que és també historiador de Vic, diuen que el 60%, com a mínim el 50% de la població de Manlleu estava d'alguna manera o altra vinculada amb la cooperativa. Per tant, la meitat de la població depenia d'una cooperativa, i això crec que és bastant exemplificador, no, del que va ser. I després, a part d'aquestes cooperatives de consum, que eren diguéssim, les més exteses i diguéssim, la norma general, també se'n van crear de producció. I una de les més importants és la de Roda de Ter. Jo diria que va ser l'experiència més reeixida a la comarca d'Osona. Un altre cop per això, perquè Roda de Ter era dels principals nuclis obrers de la comarca. Bàsicament, o sigui, era de producció de teixit. Les cooperatives sorgeixen sobretot a finals del segle XIX. El moment d'auge és als anys 20-30. Durant la Segona República hi ha fins i tot una legislació específica sobre cooperatives tant a nivell estatal com de l'autonomia catalana, i això es veu trencat per la Guerra Civil. Durant la Guerra Civil veiem que hi ha zones en les quals les cooperatives, com que eren el nucli obrer més organitzat, passen a dependre de la Generalitat i de l'organització de l'economia. Per exemple, en molts pobles passen a ser el lloc on es gestiona el règim d'aliment en racionament, on es fa des de les cooperatives. Què passa? Que arran d'aquestes experiències, doncs, quan s'implanta el franquisme, en molts llocs s'assenyala el cooperativisme com un refugi o organitzacions que estaven a favor, diguéssim, del bàndol republicà o directament subversives, roges, en definitiva. Creiem que en molts casos, pel context de guerra era veritat, però diguéssim que les cooperatives no tenien un objectiu polític marcat. De fet, un dels principis del cooperativisme d'aquella època era que tothom hi podia entrar, independentment de les seves opcions polítiques, religioses, d'avantpassats, de background familiar. Per tant, a dins de les cooperatives hi havia de tot. Hi havia, per exemple, carlins, hi havia republicans, hi havia socialistes, hi havia anarquistes. Però bé, el franquisme, doncs, les fica totes al mateix sac, i el que veiem, doncs, a la Catalunya central és que també depèn molt de cada cas, doncs es viuen expropiacions. La tendència, en aquest sentit, és que l'edifici de la cooperativa, doncs, un edifici que havien, diguéssim, adquirit les pròpies cooperatives, és a dir, amb tots els beneficis que havien fet, havien pogut adquirir edificis o fins i tot construir-los. El franquisme, doncs, les expropia i els converteix en les seus de les principals
institucions del franquisme a nivell local. La seu de la Falange, del Sindicat Vertical, de l'Auxili Social, etc. Després, a part de l'expropiació, doncs, també hi ha la repressió. No pròpiament per ser cooperativistes, però per ser cooperativistes amb una tendència política. I això què fa? Doncs que el personal que s'havien cuidat de les cooperatives doncs, en gran mesura desapareix. Tant sigui doncs, per haver anat a la presó, afusellats, a l'exili, etc. Després hi ha cooperatives que, per raons molt específiques de cada context, poden sobreviure. Doncs al règim li interessa o poden justificar d'alguna manera que no van estar involucrades en tot el que va passar a la Guerra Civil i poden sobreviure. Per exemple, això del cas de Torelló, que era una cooperativa de consum, també fundada a finals del segle XIX, que raons de que l'edifici depenia d'un home que al final acaba sent franquista, doncs aquest home, per evitar que li deguin diners, doncs aconsegueix que la cooperativa continuï. Però clar, això és un cas molt específic, la majoria és la repressió. I què veiem durant el franquisme? Doncs que la majoria de cooperatives doncs, estan ocupades pel règim, per les autoritats franquistes, i les que aconsegueixen sobreviure o les que aconsegueixen reprendre l'activitat al cap d'uns anys de suspensió no ho poden fer, diguéssim, amb els criteris del cooperativisme. L'organització democràtica, l'autonomia per autoorganitzar-te, doncs això desapareix perquè han d'estar enquadrades en el sindicalisme vertical del franquisme. I clar, doncs han d'estar constantment tutelades pel sindicat vertical, que diu qui són els gestors de les juntes d'aquestes cooperatives, han de demanar permís als governadors civils, etc. S'ha de pensar que les cooperatives eren això, era el pol des d'on la gent sobretot anava a comprar els seus aliments. I es veu doncs, substituït pels botiguers, que els botiguers doncs, evidentment venen les coses com els hi sembla, especulant, adulterant els aliments, sobretot durant la postguerra, tot el tema de l'estraperlo, la manca d'aliments. És un canvi bastant rellevant en el que és el dia a dia i les condicions de vida de la gent de la Catalunya central. I això fa doncs, que sorgeixin iniciatives doncs, per recuperar les cooperatives, fins i tot amb gent que no era necessàriament contrari al règim o favorable a moviments socials, diguéssim, subversius, per d'una manera. Per exemple, hi ha el cas de Sant Pere de Torelló, que hi ha la cooperativa La Familiar, fundada l'any 1920, el 24 aconsegueixen vestir de zero un edifici de la cooperativa. És una cooperativa de consum. En la Guerra Civil és confiscada, hi ha la seu de Falange durant uns quants anys, i un nucli de 4 persones que ja havien estat a la cooperativa però que eren un carlí i gent apolítica, per d'una manera, fan com una lluita legal per un altre cop refundar la cooperativa, això ho aconsegueixen l'any 64, i recuperar l'edifici ho aconsegueixen de fer. Els anys 60, encara en ple franquisme. I d'alguna manera, doncs, el franquisme podia acceptar-ho, aquestes iniciatives, sempre que estiguessin tutelades. I també doncs, sorgint d'aquesta necessitat de gent de reorganitzar un altre cop unes experiències que havien vist que els hi servien per resistir en les condicions de vida i materials adverses.